és un llibre que ja estava editat, ell va editar a finals de l'any 2019 l'editorial Gregal. El que passa és que per circumstàncies d'aquesta editorial catalana va haver de plegar. L'escriptora, Elena Fora, que ella és de Vinaròs, del nostre poble del costat, nosaltres estem a Benicarló, doncs ja s'havia posat en un principi en contacte amb nosaltres, no va quallar aquella primera proposta i vam reemprendre el contacte. Ella ens deia que era una llàstima de que aquest llibre s'hagués quedat a mig camí, perquè justament quan va tancar Gregal el llibre ja s'havien fet algunes presentacions, però encara no havia donat tot el que havia donat de si. I llavors nosaltres vam reprendre els inicis del carrer de l'Arc, vam veure que era un llibre que tenia molta qualitat, que estava molt ben fet, que l'autora més tenia moltes ganes de moure, que això és imprescindible, i ens vam decidir de fer una segona edició, que de fet això apareix a la coberta, una segona edició, que es va llançar cap al març-abril del 2020. També va tindre la mala fortuna de que la pandèmia la va tornar a enganxar, però bé, creiem que és un llibre que és atemporal, que és un llibre que no caduca i estem convençuts de que quan les autoritats sanitàries ens deixen tornar a fer presentacions més o menys amb les directrius de seguretat necessàries, tornarà el llibre a sortir al carrer i prosseguirem el cicle de presentacions del Sense del carrer de l'Arc.